no us deixi els locals que té la parròquia, no? Vosaltres això com ho heu viscut i d'on penseu que ha sortit tot aquest tema? No, la procedència de tot plegat està clara. Nosaltres ens assabentem d'aquesta nota del bisbat via els mitjans, i concretament via Ràdio Canet. Ràdio Canet, doncs, informa a la població, doncs, que hi ha una sèrie de mails provinents del Partit Popular de Canet dirigits al bisbat de Girona i també dirigits a ells mateixos, que els hi fan arribar, en què es posa de manifest que el Partit Popular de Canet s'ha doncs, queixat perquè van fer la primera assemblea al centre parroquial. Bé, a partir d'aquí sembla que el bisbat envia una nota a totes les parròquies, o això semblava al principi, recomanant doncs, que encara que sempre recolzen i seguiran recolzant els actes democràtics, doncs de no recolzar res que sigui il·legal, com si fos il·legal el que fem, que no és veritat. No és veritat, perquè si fos il·legal, ara ens imunies a fer i haureu condemnat, i no hi és. No és il·legal, per tant. I a més a més, doncs, també comentaven que això podia dividir els membres de la parròquia i això. Nosaltres, amb tot el respecte, o respectant sempre les directrius del bisbat, doncs els vam fer una carta manifestant que respectaríem en tot moment el que ells diguessin, agraint-los haver-nos deixat una de les seves instal·lacions per fer el nostre acte, i també els aclaríem que no era il·legal, que el municipi ens pot deixar locals per fer les nostres activitats, contradient així el que deien els senyors del Partit Popular de Canet, que era que estava prohibit. No és veritat, no està prohibit. Som una associació més, i per tant hi ha una llei orgànica que empara que ens puguin deixar locals per fer les nostres activitats, i també deixant-los clar que des del consistori canetenc, per majoria absoluta, es va aprovar donar suport a la consulta. O sigui, no estem fora de la llei, no som uns proscrits i no som res de tot això. I deixàvem clar, a més, que ho deia qui ho deia, que ell no s'identificava com a tal. Aquest senyor del Partit Popular s'identificava com un parroquià més. Bé, nosaltres li vam comentar, aquests senyors del Partit Popular, que pensa el que pensa, que estan en contra d'aquestes manifestacions democràtiques, que això que fem és una manifestació democràtica, repeteixo, no a favor de la independència, no en contra de la independència, sinó que la gent es pugui expressar, i que per tant s'està instrumentalitzant el tema políticament. El bisbat ens va contestar, ens va fer saber que el que havíem fet no era a instàncies de la comunicació del Partit Popular de Canet, sinó que eren ja altres parròquies que demanaven unes normes generals per actuar respecte a aquest tema. Per tant, aquí canvien les coses, perquè primer semblava que el PP havia provocat que el bisbat reaccionés amb aquesta nota, i el que sembla és que la nota ja hi era, i que el PP, diguem-ne, posa cullerada, ells sabran per què, i ells haurien de donar explicacions que no les estan donant. Ens ho aclareixen, ens diuen que no és una prohibició absoluta, sinó que depèn de cada rector. Nosaltres hem tornat a demanar a la rectoria de Canet al centre parroquial una altra vegada, a veure si és possible tornar-ne a fer ús, si és possible, doncs bé, i si no, doncs no en farem ús, perquè respectem el dret d'admissió, per dir-ho d'alguna manera, de l'Església. La cosa està així. Està així. Anirem seguint el tema. Va sortir del Partit Popular, sembla, i hem posat cullerada, sembla, que amb voluntat d'impedir que nosaltres fem una consulta. Vull afegir també que al centre parroquial, aquest cap de setmana que ve, per exemple, hi ha un acte del Partit Socialista. La qual cosa està molt bé. És que els centres parroquials, exacte, històricament sempre han albergat actes de tot tipus, perquè eren potser l'únic lloc de reunió que hi havia històricament que la gent hi podia anar, no? Esclar. Sempre han tingut aquesta funció. I que el Partit Socialista, per exemple, nosaltres no estem en contra cap mandat de l'Església. Però també hi ha feligresos que no ho són del Partit Socialista. Exacte. I el Partit Socialista, per exemple, està en conflicte amb l'Església en temes com l'avortament. Sí. Jo trobo perfecte que el Partit Socialista hi vagi, és que jo vull que hi vagi, però clar, ells no divideixen la parròquia i nosaltres sí, no ho entenem. El Partit Popular també ha portat el senyor Fraga Iribarne, que és qui és, això no divideix més que nosaltres. I en definitiva, què és el que divideix? Tractar una associació com la nostra, popular, transversal, diferent que totes les altres, perquè un senyor d'un partit
que és d'un partit que defensa el que defensa, no li agrada que hi anem, o permetre que tothom sigui tractat igual i tothom es pugui manifestar. Perquè si comencem així, potser un altre no li agradarà que vagi el PP, i un altre no li agradarà que vagi no sé qui, i això en definitiva podria provocar que hi hagués més divisió encara. Per tant, bé, no ho veiem clar. No ho veiem clar. D'acord, ja ho hauríem de deixar aquí perquè no tenim més temps d'entrevista. Gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat. I que vagi molt bé, molta sort. Moltes gràcies. Adéu. La policia local de Premià de Mar està fent aquests dies controls per vigilar que no es faci ús del telèfon mòbil mentre es condueix. La Direcció General de Trànsit ha engegat una campanya de controls per evitar que es faci ús del mòbil mentre es condueix. Els agents de la policia local de Premià de Mar estan fent controls específics, però també multaran els conductors que vegin parlant pel mòbil. La multa per parlar amb el mòbil mentre es condueix és de 150 euros i implica la pèrdua de 3 punts en el carnet de conduir. L'Associació d'Artistes Plàstics de Premià de Mar ha lliurat a l'Ajuntament un inventari del patrimoni artístic premianenc. Una delegació de l'Associació d'Artistes Plàstics de Premià de Mar, encapçalada pel seu president Antoni Bax, ha lliurat a l'alcalde Miquel Buch i al regidor de Cultura Josep Maria Molins l'inventari que durant més de 6 mesos han estat fent de l'obra artística que es troba als equipaments municipals i també a diversos indrets del municipi com ara carrers i places. La iniciativa ha coincidit amb els actes de commemoració del 10è aniversari de l'entitat i consta de la catalogació de 170 obres, entre les quals hi ha pintura, cartellisme, escultura, construcció...